Buscar un carrer al Google Maps, mirar vídeos al YouTube a través del mòbil o fer servir un iPad s'estan convertint en activitats molt quotidianes per a la majoria de nosaltres. Aquestes tecnologies, però, no estan adaptades a les persones amb discapacitats com la sordesa o la ceguera. Per això es parla d'una desigualtat a l'hora d'accedir a la informació. Jo vull tenir dret a accedir a les noves tecnologies com accedeix tothom. Potser, a veure, si no m'agraden, doncs com a una altra persona que no té discapacitat, no li atrauran. Però si les noves tecnologies realment m'atreuen, vull tenir el dret a accedir-hi, amb igualtat de condicions. Qualsevol nova tecnologia, des de telefonia mòbil, accés a internet, xarxes socials i totes les noves tecnologies que es vagin creant, serveis, productes, etc. Encara que s'hagin produït molts avenços en aquest terreny, la realitat ens diu que la tecnologia no està plenament adaptada a les persones amb mancances sensorials. En el cas dels telèfons mòbils, per exemple, només Apple fabrica aparells amb prestacions com el lector de pantalla, que llegeix en veu alta el text que està escrit. Per la resta de fabricants, és necessari comprar una aplicació a banda. El mateix passa amb internet i les xarxes socials. No n'hi ha cap que s'hagi dissenyat amb criteris d'accessibilitat. Si una aplicació, un nou sistema, un nou servei es dissenyés ja directament per ser usat per tothom, tinguis discapacitat o no en tinguis, guanyaríem molt de temps perquè ja sortiria de mercat sent usat per tothom. Si bé en la majoria de casos no sol passar això. Directament dissenyen, creen i després se n'adonen que una gran majoria de la població amb discapacitat, diguem-ho així, no ho pot fer servir. El disseny per a tothom i l'accessibilitat universal són el leitmotiv del Laboratori de Modelització Virtual de la Ciutat. En aquest centre de la Universitat Politècnica de Catalunya es desenvolupen aplicacions tecnològiques per eliminar les barreres amb què es troben les persones amb discapacitat quan visiten edificis com sales d'exposicions. Al Museu Marítim de Barcelona, per exemple, han posat en pràctica una tècnica de posicionament geogràfic. Es tracta d'un làser que escaneja l'espai i detecta on està col·locat cada objecte. Les finestres, les escales, les rampes. Quan el visitant passeja per les sales del museu, el sistema reconeix la seva posició. Aleshores, li envia informació a través de dispositius com el mòbil, l'ordinador portàtil o la tablet. Si tu com a usuari vens i vols veure la galera que hi ha aquí, t'apropes i clar, dius, és molt maca, és molt xula, però d'on ve aquesta galera? Aquest dispositiu t'entrega la història i et diu, aquesta va ser construïda en tal època, va ser incorporada a la col·lecció en tal època, doncs tu generes informació afegida que realment no tindries. El sistema, a més de donar informació, recopila dades sobre les preferències de l'usuari perquè la propera vegada que visiti el museu, la seva visita sigui totalment personalitzada. Realmente al principio buscamos responder cosas básicas, como tú te acercas al museo y tú quieres decir, yo tengo una hora, y yo tengo tal discapacidad, ¿qué recorrido puede hacer? Y entonces que el dispositivo te diga, te recomiende N rutas y que te guíe cómo hacerlas. Y una vez que tú las vayas haciendo, que se te vaya dando información en el momento en que te acerques a los objetos y en el caso que haya alguna emergencia te pueda indicar salidas o en caso que tú tengas que ir a una segunda planta y tú tengas que utilizar un ascensor, todo eso lo reconozca y te llame al ascensor, que es un poco como domotizar el museo. El patrimoni històric no és l'únic lloc on s'estan aplicant les noves tecnologies per trencar les barreres de la informació. Sales de cinema o auditoris s'estan adaptant a les necessitats d'aquest col·lectiu. Àgils Comunicació, per exemple, és una consultoria en accessibilitat que desenvolupa eines de suport per a persones amb discapacitat sensorial, sobretot sordesa. És l'anomenada discapacitat invisible perquè gairebé ningú se n'adona quan una persona té problemes auditius, malgrat que aquesta sigui una patologia més comuna del que ens pensem. L'estadística oficial del Departament de Benestar i Família indica que el juny passat hi havia 25.000 persones amb discapacitat auditiva, amb el certificat. Hi ha una enquesta de l'Institut Nacional d'Estadística del 2009 que es va actualitzant que indica que a Espanya el 2008 hi havia 1.064.000 persones amb dèficit auditiu, és a dir, persones sordes profundes i persones amb problemes auditius.
A banda dels audiòfons, els serveis de subtitulació o d'interpretació de la llengua de signes, que són més o menys coneguts, els darrers anys s'està treballant en una nova ajuda tècnica anomenada bucle magnètic d'inducció. Aquest bucle permet eliminar el so que no és necessari per a la comprensió de la informació i neteja el so que emet una sala d'actes, un teatre, un cinema, un MP3, perquè aquest so entri directament a l'audiòfon. Clar, això pot beneficiar molt a la mateixa entitat que fa accessible, perquè estem parlant d'un potencial número d'usuaris molt més gran que actualment potser no hi van perquè no acaben d'entendre el so de la sala. El fet que puguin gaudir del seu temps d'oci sense interferències auditives o sense soroll constant de fons està fent que moltes persones amb aquest tipus de discapacitat superin l'aïllament social al que es veuen sotmesos i que tinguin les mateixes oportunitats per accedir a la informació i la comunicació.